Barbie? I can. You wanna go for a ride? Sure can. Jump in. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Quina merda de pel·li! Quanta hipocresia! Ai, però els vestits són preciosos! Són tan bonics! Tu calla! I apaga això! Ara resulta que aquesta pija ens ha de venir a alliberar. I sempre tan coqueta. I tan guapa, i tan esbelta. I tan perfecta. Odio les roses. Bé, ara les fan de tots colors. T'he dit que callis. Abans la cosa era diferent. Ens cuidaven, ens estimaven, ens donaven de menjar, ens treien els mocs, ens canviaven els bolquers. I ara resulta que totes hem de ser doctores, astronautes, arquitectes... Lampista! Jo vull ser lampista! T'he dit que callis, collons! Vinga, va! Anem per feina? Mira que maca! Ai, mira quins cabells tan suaus. Els hi podem tenyir de negre. O tallar-los. Quin rostre tan bonic! Que t'agrada el botox? Sí, botox, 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 botox! Sí, botox, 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 botox! Botox! Bon dia! Ha arribat la lampista! Quines cames més llargues. Massa llargues, potser. No pateixis, ja acabem. No pateixis, ja vinc a jugar amb tu. Ay, Laila, la masovera, la masovera. Ay, Laila, la masovera se m'ha macat.